El diumenge de matí, a la sala multiusos, es va celebrar el concert d'aniversari de l'Associació Cultural Tot per la Música, amb l'Orquestra Simfònica i la Banda Simfònica Atrium. En aquest acte s'entregaren els instruments als nous músics. Per l'Orquestra Simfònica foren Aitana de Pablo Valera, al violoncel, Bea Climent Alonso al violoncel i Clàudia Martínez Abril al violoncel. Per part de la banda simfònica, els nous músics foren Anna Alonso Gilabert al saxo, Celia Belda Tortosa a la trompeta, Òscar Martí Peralta al trombó i Gilberto Vicedo Rivera al trombó. Al finalitzar l'acte d'entrega d'instruments, fou el torn de la música i l'Orquestra Simfònica Atrium, baix la batuta del director Jordi Francesc San Juan, va oferir al públic 3 peces musicals: Sòlid Deo Gloria, de Berta Permont, Fantasia Morisca, de Ruperto Chapí e Intermedio de la boda de Luis Alonso, de Jerónimo Jiménez. Per la seva part, la banda simfònica, baix la batuta de Jordi Soler Carbó, interpretà les següents peces musicals: Symphonic Overture, de James Burns, Concerto per a clarinet, de Óscar Navarro, i per finalitzar l'acte, El Camino Real, de Alfred Rell.